Anem cap al museu. Pere Luque, què tal? Bon dia, com estàs? Bon dia. Bueno, anem a fer un repàs de totes aquestes activitats que teniu preparades i que teniu en dansa i que esteu posant en solfa des d'aquest ens cultural del nostre territori. Què tenim per anar aquesta setmana? Bueno, primer comentar una col·laboració que fem amb l'Ajuntament d'Amposta, amb el Fòrum Jove de les Terres de l'Ebre, que, bueno, que recordem que se celebra la setmana que ve, del 22 al 24, en passaran un munt d'escolars. Bé, bueno, d'escolars, ja que ja són gent de batxillerat i d'últims cicles, perquè és un fòrum que té l'encàrrec d'orientar una mica professionalment a aquests alumnes que estan a punt de començar ja uns estudis ja superiors de cara a la seva formació professional. Sí, sí, no és, anar-se orientant. Sí, perquè no només són batxillerats, sinó són tots els graus de FP i moltes altres coses. No? Llavors, com per segon any fem una faig jo en aquest cas una xerrada dins d'aquest Fòrum Jove. Aquest any faré una xerrada que està orientada a la gent de ciències els graus de FP que fan, se dediquen coses de medi ambient i que es diu La natura ens parla i no escoltem el canvi climàtic que ja està aquí. Per tant, faràs una xerrada sobre aquest tema. Sobre aquest tema, sí. Parlarem de quins senyals ens està donant la natura, que són molts i evidents, i per desgràcia la segona part de la coletilla, que és que no escoltem la natura, ens ha dit, ei, que alguna cosa no va bé, i aquí no fem massa cas i anem... Ens està dient alguna cosa, però no sabem lo que. No sabem lo que, ja ens ho trobarem. Molt bé. Ja us parlem una mica això. Llavors, també comentar, com no, demà tenim biografia ampostina, i a més tenim Demà li toca a Pepe. A Josep Parrot Talar, un influencer popular en la seva època, i tan de popular, ja sabem tots, el coneixem, jo crec que no hi ha ningú amposta que no el conegui, i en el meu cas per sempre jo tinc uns quants llibres encara a casa que em van quadernar ell o que li van comprar. Uh-huh. Demà a les 7 de la tarda, demà dijous, dia 16, a les 7 de la tarda al Museu de les Terres de l'Ebre, aquesta biografia ampostina, que és la tercera del cicle, i recordem que hem fet dos i queden dos més, molt i aquesta serà la tercera. Hem tingut biblioteca, hem tingut esport, ara toca ràdio i acabarem amb música, no? Acabarem amb música. Molt bé. Bueno, parlem de postals també, recordem que tenim l'expressió Col·lecciona Passions, on creix les postals de les Terres de l'Ebre, fins al dia 2 d'abril, a la sala d'expressions de monars del museu. Una expressió molt interessant i que a tothom que va li agrada molt, perquè realment és bastant... Ha anat passant gent a veure-la? Sí, és bastant impactant, perquè hi ha moltes postals molt boniques. És una exposició molt interessant de veure. Fantàstic. Llavors, també a la Ràpita tenim l'exposició Lo Delta 4.30 de José Antonio Sartorio, fins al dia 30 d'abril, una exposició d'unes fotografies fantàstiques del Delta de l'Ebre que fa aquest fotògraf de Barcelona, que és José Antonio Sartorio. I per últim recordar... Aquest és el de les 4 i 10 del matí. Sí, 4:30. 4:30, sí. Sí, sí. Això és passió per la fotografia. Sí, sí, aixecar-se a les 4 i mitja del matí i per poder arribar a hora de sortida del sol al Delta. Ell sempre diu que la llum que ha trobat al Delta no l'ha trobat ni al Kilimanjaro, ni a les planícies d'Àfrica. Pràcticament diu que és molt semblant, però vull dir que quasi li agrada més la del Delta que no pas la que té. Bravo, per Sartorius. Sí, sí. I què més? I per últim recordem exposició 10 anys de castells a l'Ebre, que la tindrem fins al dia 2 d'abril i que està al vestíbul del museu. Una exposició fotogràfica, és un recull d'aquests 10 anys de la colla castellera Xicolos Xicoles del Delta. Molt bé, aquestes són les activitats que ens presenta el Museu de les Terres de l'Ebre. En recordem una vegada més, fem un repàs en aquestes activitats així de manera ràpida. Comentem el més immediat i a més que és d'un dia només, és la biografia ampostina de que fem demà dijous a les 7 de la tarda. Tothom està convidat. Tenim l'exposició de creació de passions fins al dia 2 d'abril. Tenim l'exposició dels castells també fins al dia 2 d'abril. I després tenim la del Delta, lo Delta 4.30, que és el Museu de la Mar de l'Ebre a la Ràpita, que està fins al dia 30 d'abril. Molt bé, doncs aquestes són les activitats que ha preparat el Museu de les Terres de l'Ebre per aquesta setmana, especialment, recordem la de demà, aquestes biografies ampostines amb Josep Parrot. Gràcies, Pere, que tinguis una feliç jornada. Ens retrobem el proper dimecres. Igualment, adéu-siau. Adéu-siau, adéu.